La programació especial per Festa Major de Televisió Sabadell Vallès va ser un any més tot un èxit. Des de divendres, més de 33.000 aparells van connectar-se en algun moment per viure l'inici de la festa amb el pregó de Mara Jiménez i l'espectacle inaugural Cop de Rock a càrrec del Teatre Sant Vicenç. Dissabte a la tarda, prop de 20.000 televisions van seguir el programa especial en què van fer un repàs a les principals activitats del dia. Tot i la seva suspensió per la pluja, la Diada Castellera de Festa Major va aconseguir aplegar més de 9.700 aparells únics i gairebé 30.000 van tornar a Televisió Sabadell Vallès per veure el programa especial de diumenge a la tarda. Dilluns, en la seva única emissió, el punt final a la festa, que va culminar amb el Castell de Focs en directe, va reunir a més de 10.000 televisors. Televisió Sabadell Vallès agraeix a tots els seus espectadors la seva confiança un any més i a tots els patrocinadors que han fet possible la programació especial per Festa Major.